T'havies plantejat mai que quan nedes a les playes te pot entrar saliva de tauró a la boca? Ja, jo tampoc. Però científics d'Eivissa han trobat 8 espècies de taurons i ratges gràcies a això. Ah, i 4 d'elles han estat vulnerables. I com ho han fet exactament? Amb l'ADN ambiental. Benvinguts, benvingudes a Ciència i Balear. Vale, ADN ambiental. Fins on jo sé, l'ADN està dins jo. Que putes és l'ADN ambiental? I és una coseta ben xula. Mireu, abans, per saber quins animals hi havia a les nostres costes, el que havien de fer era pujar-nos a un barco i veure'ls. I si heu estat a qualque pic a una excursió per veure dofins, sabreu lo difícil que és. Ok, l'ADN ambiental canvia tot això. Ja no fa falta que jo vegi una tintorera nedant per saber què ha estat allà. Al cap i a la fi, aquests animals deixen restes biològiques, excrements, trossets de sa pell, saliva, que van flotant per allà. Ara nosaltres agafam aigua de la mà, la filtram i analitzam quin ADN hi ha. I ximpum, ja no hem de capturar animals. Basta agafar un poquet de saliva que va flotant por ahí. Gràcies a això sabem d'una forma molt més senzilla si les costes mos necessiten o no. Sabies que l'ADN ambiental existeix? Coneixies aquesta tècnica? Saps alguna cosa més que voldries compartir? Com sempre, vos llegesc. Au, una forta ferrada.